La plataforma No a l'Amat La Selva insisteix que els arguments per construir el ramal de l'Amat de Riudarenes s'han demostrat que no són certs. Asseguren que no hi ha cap estudi que demostri que és imprescindible per alimentar el TAP o per garantir el subministrament a la Costa Brava. La reactivació de la plataforma No a l'Amat La Selva la setmana passada ha començat a fer xup-xup a la comarca. Des de Riudarenes ja han mostrat el seu rebuig rotund a la construcció d'una subestació al municipi i el ramal de l'Amat que l'ha d'alimentar. Mentre que des de l'entitat insisteixen que encara ningú ha pogut demostrar que la infraestructura sigui necessària. Aleshores, volem que es derogui aquest i, en tot cas, que si és necessari fer un ramal o és necessari per alimentar el TGV, fet que això ja ha sigut una mentida com un temple perquè està funcionant el TGV, si és que és necessari perquè a la Costa Brava hi ha un dèficit de subministrament, que ens ensenyin aquests estudis, perquè ningú mai ens els ha ensenyat. Aleshores, clar, si tu et diuen no, és que si no hi ha el ramal, no funciona el TGV i no tindreu llum a casa, clar, és una mentida que la gent la compra molt ràpid. Des de No a l'Amat La Selva recorden que el projecte ha comptat amb el rebuig del territori. Des dels ajuntaments, passant pel Consell Comarcal i la Diputació, la Generalitat va emetre un informe desfavorable i fins i tot el Consell de Ministres va considerar que s'havia de derogar. Falta l'últim punt, que és el de signar l'acord en Consell de Ministres i que, d'alguna manera, aquesta obra ja repensi. A més, que és una obra que econòmicament, mediambientalment, és de les bestieses més grans que jo penso que s'han fet a Girona, o que s'han pensat, no que s'han fet, sinó que s'han pensat. L'entitat insisteix que la infraestructura suposaria no només una destrossa del medi ambient, sinó que també afectaria patrimoni històric i espais emblemàtics de l'entorn. Santa Coloma, una cosa de les que tenia bones, i el centre de la comarca, que és a les Guilleries, realment quedaria en una situació que no ens la podem permetre.